Bon dia a tots els amics i amigues del Tossal que heu seguit aquest tutorial les 5 dies per aprendre la xota de llíria. Avui el que anem a fer, perquè això no s'ha acabat, no es queda avui, el que anem a fer és repassar tots els passos de manera curteta que hem fet fins ara, és un repàs general, i després anem a passar vídeos complets de la xota de llíria per a que vostès puguen veure-la, la puguen disfrutar i la puguen ballar amb nosaltres. Bé, doncs sense més, vos deixo a Carmen Mateu, que és la que ens va fer el repàs de tots els passos. I per la meva part, vos estime molt i fins el proper taller que fem, que igual mos agrada i seguim fent-ne. Adeu! Seria este. Balancejos cap a una banda, cap a l'altra. Els xics iniciaran cap a la dreta i les xiques cap a l'esquerra perquè es balla en espírit. El primer pas seria el xut. Si serien en la de la dreta els xics, en l'esquerra les xiques. Aquesta seria la manera de fer el xut. El segon pas seria este. Tacó, punta, tacó. Tacó, punta, tacó. Els xics iniciarien en la dreta i les xiques en l'esquerra. El tercer pas seria la trena. S'iniciarien els xics en la dreta i les xiques en l'esquerra. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. El quart pas ja seria agafar-nos de la parella i faríem un balset. I iniciaríem ja el túnel. Lo
lo camí, divertidoras que se llaman, en les caules de